torneu-me ara mateix la imatge, o la ira de Déu caurà damunt vostre tan ràpid que no hi sereu a temps. Em presento, sóc el canonge Comas, del capítol dels canonges de la Seu de Manresa, però alhora sóc d'aquí, de les Comas. Els traginers m'ofereixen una càrrega de sal amb un interès del 5% a tornar setmanalment a fins a la finalització de les obres de l'església. Ja seria molt fàcil, aquestes maneres màgiques. En canvi, ens hi posem una sèrie... Són primeres... Sí, el bronzo és... I en tot ficava el nas. De l'enamorat de sa germana, a punt d'arribar era a la guerra contra el cavaller. Puig el vostre destí ja no és vostre. Maleït sia! Si resols som a marxar amb pena i dolor. I a més, s'han compromès
de finançar. Ei. Ara aquí farem una mica de... Ara hi cantem amb... Tots els torxes!